Doncs us vull presentar el diagnòstic feminista de lluites mediambientals del Camp de Tarragona, que l'hem fet durant aquests últims 4 mesos i el que volíem amb això era apropar-nos a les lluites que hi ha al Camp de Tarragona, que cuiden el medi ambient i que el defensen, però a través dels ulls de les dones. És aquesta mirada al territori i a una mica tot el que habita el territori i què és el que fem les dones que participem en aquests moviments per defensar-lo. Doncs al Camp de Tarragona, sobretot al sud del Camp de Tarragona, trobem que hi ha molta explotació de molins de vent, llavors trobem un paisatge que s'ha pervertit amb tots aquests gegants de vent. També trobem la petroquímica, que tot i que no extrau recursos directament del sòl, doncs veiem com contamina tant l'aire com el mar. Parlem també, quan parlem d'extractivisme, potser no en el sentit estricte de la paraula, però també de no abocar merda a la terra. Per tant, també hi ha persones o hi ha lluites que es dediquen a aquesta neteja i aquesta conscienciació de que no embrutem la terra. També hem parlat amb persones que defensaven els litorals, defensaven no construir o deixar els litorals el més naturals possibles i protegir-los. Estic vinculada a la plataforma Platja Llarga. Abans es deia Salvar en la Platja Llarga, però com ja s'ha salvat, ara és plataforma Platja Llarga per estar molt atentes al que pugui passar, que les platges són molt llamineres per la gent que construeix cases i passejos. Aleshores, vaig estar molt vinculada del 2005 al 2015 i ara una mica més tranquil·lament, perquè vam fer una campanya molt forta, o sigui, amb cadenes humanes. Vam anar a Europa, a Madrid, a Barcelona, a tot arreu, i van ser 10 anys molt intensos. Però al final s'han salvat, no només la Platja Llarga, sinó Gos de la Marquesa i les platges de la Metja. Van ser uns anys molt intensos de salvament de platges. Ara tothom entén que estan millor així que amb ciment a sobre, però en aquell moment estaven totes amb un projecte de passeig. Amb moltes de les protagonistes d'aquest diagnòstic, de les entrevistades, el que em deien era que tenen aquest sentiment d'haver de cuidar també de la terra. Sabem totes que les dones tenim aquesta tasca de cures des que som petites, ens ensenyen que hem de cuidar a les que tenim al nostre voltant. Doncs aquest sentiment també de tindre cura del que ens envolta, com és la natura. Ens hem adonat que també moltes de les entitats, la gran majoria, estan formades per dones. Tot i que moltes vegades la cara o l'altaveu qui el té sigui un home. Per tant, també ens ha agradat poder fer aquesta anàlisi de que encara en aquestes lluites pel medi ambient, tot i que tinguin moltes aquesta visió feminista, doncs encara continuem reproduint aquests rols de gènere. Llavors, jo m'agradaria passar la paraula a la Lola o a la Marjorie, si els hi ve de gust, no és cap obligació, però perquè també diguin com què els ha semblat. Sempre quan lluitava per les platges pensava que si no ho feia no tenia perdó de la Pachamama, perquè aquí sí que hi ha riscos sempre, però allí els riscos són, la quantitat de vides de dones que lluiten i dic dones perquè són quasi sempre les dones les que lluiten per la terra. Allí vol dir a tots els països fora de l'esfera occidental dura, diguem. Als països on no n'hi ha la seguretat que tenim aquí, la premsa, que ja us dic que és relatiu també, però és molt més alta que allà. És Amèrica Llatina, és Àfrica, és l'Orient Llunyà, l'Orient Mitjà. Al mateix temps tenia el sentiment de que si aquí no sabem salvar les nostres platges, els nostres paisatges, la nostra terra, no entendríem per què allí s'havia de fer i que és molt important que des d'aquí s'entengui això,
quan parlem d'extractivisme, no?, a les perifèries o des del nord global a altres territoris, ens referim a que continuem amb aquesta colonització perquè encara avui anem a altres territoris a agafar els seus recursos, no?, i els aprofitem aquí. Per tant, el que deixem als altres territoris de la perifèria o el que s'anomena el sud global són aquests buits, no?, perquè com representen, per exemple, una mina, un buit de minerals que a més allí no els aprofitaran, per tant econòmicament ni tan sols tindrà cap repercussió allí. Doncs just ahir a l'escola feia una reflexió una alumna que era d'això, primer, almenys si hem d'explotar alguna terra que sigui la nostra perquè estem més a prop i la podem defensar, no? Per tant, ser molt conscients de que tot i estar aquí lluitant per el nostre territori, defensant el nostre territori, estem també contribuint moltes vegades a l'explotació d'altres territoris, no? Llavors, des de Cooperacció també es fa aquesta tasca tant en altres territoris com de conscienciació al nord perquè això no passi, no? Doncs plantejar-se d'on venen els recursos per precisament no estar explotant altres territoris.